El Centre Comercial Glòries és el primer centre de Catalunya a instal·lar un servei integral de cardioprotecció contra la mort sobtada cardíaca. Aquesta columna de rescat cardíac incorpora un desfibrilador i està connectat directament al servei d'emergències mèdiques. En cas d'una emergència en la que sigui necessària la utilització d'aquesta columna de rescat, seran els vigilants de seguretat del centre comercial els qui utilitzaran el desfibrilador. És per això que durant aquesta setmana han estat formats per saber com s'utilitza l'aparell. Ante la emergencia de una persona inconsciente que no responde y que no respira en el suelo, lo que debe hacer es iniciar una reanimación cardiopulmonar y él u otra persona, si hay más miembros del equipo, aproximarse a la columna y mediante una tarjeta magnética procede a la apertura del aparato y extrae el desfibrilador. Els vigilants de seguretat del centre comercial ja sabien com es feia una RCP, és a dir, una reanimació cardiopulmonar, ja que forma part de la seva formació com a vigilants. El que desconeixien era com utilitzar la part més important d'aquesta columna, que és el desfibrilador. Esperemos que no tengamos que utilizarlo, y si tenemos que utilizarlo en el caso de que alguien tenga una parada cardiorrespiratoria y siempre acompañado de la respiración cardiopulmonar, lo que he estado haciendo hasta este momento. Coloque el electrodo en la piel desnuda, como se muestra en la figura. Des de fa dos anys, les grans superfícies, així com qualsevol altre espai amb la concentració d'un volum important de gent, van incorporant aquest sistema de prevenció. De moment, la llei només recomana la seva instal·lació, però s'està estudiant una proposta de llei per fer-ho obligatori.